Dimarts 21 de novembre, en el capítol 742 de l'Àrtic d'entrada, volem trepitjar terra ferma. I ho farem gràcies al cineasta barceloní Carlos Marqués Marcet, que avui ens visitarà a l'Àrtic per parlar-nos, per presentar-nos la seva nova pel·lícula que es diu Tierra Firme. També coneixerem de prop el grup d'indie rock nord-americà Luna, una banda de culte sorgida a principis de la dècada dels 90 a la ciutat de Nova York. I precisament un dels referents de Luna, la Velvet Underground, serà la protagonista del viatge musical que farà la Mireia Madroñero per descobrir-nos els hereus d'aquesta banda que va néixer ara fa 50 anys. I ara mateix marxem amb el Josep París fins a la Fundació Mapfre, on aquests dies es pot veure una exposició dedicada a un dels escultors més reconeguts de tots els temps, August Rodin. Josep, a veure, si no et conegués, diria que estàs pensant. Però no, què estàs fent? Pots comprovar, estic representant la imatge que des d'Occident veiem que seria la imatge de pensador, no? Que tu també has lligat, que aquesta acció seria la de pensar, i com la va plasmar Rodin, una de les seves escultures més importants, que és el pensador, i que està lligada a una obra escultòrica, que és la Porta de l'Infern, que és com l'obra que va dedicar una gran part de la seva vida. És que ara per entrar a l'Infern s'ha de passar per la Fundació Mapfre. Si vols entrar-hi, directament has d'anar a la Fundació, com bé dius, el paradís per Rodin seria l'Infern. No hem vingut directament a la Porta de l'Infern a Barcelona, perquè és una estructura molt fràgil, però podem veure 150 peces, algunes d'elles inèdites, documents, manuscrits, per poder entendre la creació d'aquesta gran obra. Però per què parlem de Rodin i per què és important aquesta obra? Doncs primer situem-nos. Una de les escultures, de les primeres que va fer, i veuràs unes imatges tots seguits, és l'home amb el nas trencat. Doncs començava a entendre's per què Rodin seria important com a escultor. Perquè va mostrar el que fins aquell moment no es mostrava, que era la cara d'un home, però en què tenia un nas trencat. Fins aquell moment s'ensenyava, s'ensenyaria sempre la cara perfecta de l'home, no? I en aquest començava a trencar aquesta visió de seguir sempre amb la idea establerta. Trenca nassos i trenca amb el món acadèmic. Trencava el món acadèmic, ningú s'esperava el que podia fer Rodin, fins i tot una de les seves primeres escultures, de les més importants, que és la de bronze, això és el que li van dir un cop la va ensenyar en públic. L'edat de bronze és la primera escultura que va presentar Rodin així com de manera impactant. L'obra és com tan expressiva, està tan ben feta, tan aconseguida, que es pensen que d'alguna manera Rodin ha utilitzat el model per fer el motllo a partir del qual farà l'escultura. I per tant l'acusen d'haver fet com trampes en aquest sentit, quan és mentida. I no serà fins 3-4 anys més tard quan accepten realment que és veritat, que l'obra és seva, l'adquireix l'estat francès. Josep, però per què és tan important la Porta de l'Infern? Perquè seria l'obra que marca la vida d'un artista, com pot ser en el cas de Michelangelo a la Capella Sixtina, com pot ser en el cas de Picasso a Guernica i altres obres, o com pot ser en el cas de Rodin seria la Porta de l'Infern. Però perquè és el conjunt escultòric, algunes de les peces que han transcendit a la mateixa escultura, com pot ser el pensador, com pot ser el petó, i si vols, parlem ara concretament d'una d'elles, que és el pensador. El pensador, que estava pensada per ubicar-se a dalt de tot de la Porta de l'Infern, està mirant tot el que té sota, que és la seva creació, no és la seva pròpia idea. Al mateix temps, però, no és només aquest personatge concret, és com la idea de la humanitat, no? L'ésser humà com a ésser racional, que pensa, que crea. D'alguna manera podríem considerar que és el propi Rodin, i al mateix temps és Dante, no? Dante com el gran creador de la Divina Comèdia, no? Que és l'obra bàsica que inspira justament la Porta de l'Infern. Tenim el pensador i tenim el bes, no? El petó. Haguéssim pogut representar l'acció del pensador al principi o haguéssim pogut representar el petó. Les dues han transcendit, no facis que no, les dues han transcendit en aquesta obra escultòrica tan important, i si vols ara, des del punt de vista d'un escultor, anem a entendre per què és tan important el petó en el moment en el qual es va crear. Aquesta és una peça que, des del meu punt de vista, transforma segurament la visió de l'escultura a partir d'un moment determinat. Perquè és la primera obra, almenys que siguem conscients, de que l'autor, l'escultor, obliga
a l'espectador a girar al voltant de l'escultura per entendre-la. O sigui que fuig d'aquesta idea frontal que s'havia donat des de, podríem dir, des dels grecs fins al romanticisme o fins al barroc, no? On l'espectador havia de quedar en una postura per entendre bé l'escultura. Aquesta, els cossos estan tan entrellaçats, no? Fins i tot la roca que el suporta és tan complexa que per entendre-la hem de donar una volta, hem de donar voltes al voltant. I ara se celebra, Josep, el centenari de la mort de l'escultor. Per això seria un molt bon moment per anar a visitar aquesta exposició a la Fundació Mapfre, per entendre aquesta porta de l'infern creada per Rodin i aquesta inspiració que va tindre a partir de Dante i també de Baudelaire. I si vols, anem a visitar directament aquesta exposició. El valor d'aquesta exposició és que mira com els orígens de totes les peces. De fet, el propi Museu Rodin se sorprenia de que fins ara no haguéssim recuperat, no haguéssim fet un estudi tan complet del que seria tota la producció de Rodin entorn a aquestes portes de l'infern. Jo sempre he pensat que el Rodin és el gran personatge que és una frontissa, poder, entre el món clàssic, podríem dir, i el món modern. Gairebé com una porta, també. Per això que la porta, d'alguna manera, la podíem considerar una metàfora entre la qual s'entra el territori de l'escultura o de l'art del món modern. La porta de l'infern va sobre el càstig, va sobre l'infern, sobre el dolor i com el cos és capaç d'exterioritzar aquest dolor, no? Un dolor que no té, no és un dolor físic només, també és un dolor psicològic, no? I és com veure com les seves escultures estan mostrant, no?, aquest punt tortuós, no?, dels sentiments humans. És molt curiós, a mi és la meva impressió, com d'una obra que no es va arribar a realitzar mai, o sigui que simplement es va quedar en un projecte, en canvi com va desplegar, no?, tot un alfabet de llenguatge que encara avui dia ens està d'alguna manera infectant i diguéssim influint. Fins quan es pot visitar l'exposició? Exposició, com podem veure, fins al 21 de gener a la Fundació Mapfre, i sempre és interessant veure aquestes exposicions amb 150 peces, que hi hagi una guia que et pugui anar explicant perquè et situïs i entenguis tota la història de la Porta de l'Infern, perquè realment la història també és increïble, més enllà de la part escultòrica que hem explicat avui. Una guia o un guia, pots anar-hi tu també. Si volen, em poden trucar o veure, sí, clar, o veure aquesta secció, o si volen em poden trucar, els puc acompanyar. Que vagi molt bé. Que vagi, Josep, bé, vinga, clar. Nosaltres ara deixem l'escultura per parlar de música. La Mireia Madroñero avui ha vingut amb ganes de bufes pelmes per celebrar els 50 anys del naixement d'una de les bandes més importants de la música moderna, la Velvet Underground. Doncs avui encetem la secció de música amb una festa d'aniversari que celebrem. Mireia, molt bona nit. Avui hauríem de tenir, molt bona nit, Flora, hauríem de tenir aquí un pastís molt gros en forma de plàtan perquè l'any 1967 aquest disc, no aquest exactament, que aquest és una versió més nova, però el de Velvet Underground and Nico, aquest disc va aparèixer de la mà dels seus creadors, que són en Lou Reed, en John Cale, la Nico, i un productor artístic molt, molt important, que és l'Andy Warhol. És un disc que és icònic, sí, que és dels més destacats del segle XX i molt revolucionari. Per celebrar-ho, el cap de setmana passat a Nova York es van fer una sèrie de concerts, oi? Exacte. En John Cale va convidar una sèrie d'amics músics, com ara aquí vèiem de TV and the Radio, també gent d'Animal Collective, de Chairlift, Mancur Vile, per acompanyar-lo en directe, interpretant les cançons d'aquest disc, unes cançons que beuen de la tradició i de la poesia i la literatura beat, però també agafen doncs, uns teixits sonors plens de guitarres envolvents, d'uns sons foscos, de molts drons i alhora ritmes tribals, que van donar origen fins i tot el que entenem avui en dia com a música d'avantguarda, a la new wave, a l'art rock i al pop més afinat. I un grup que, per exemple, també els va acompanyar són MGMT.
Home, el nou disc de MGMT s'està fent esperar moltíssim. Sí, han trigat 5 anys a treure un nou disc que el publicaran, si tot va bé, doncs el 2018, i acaben ja d'estrenar també aquest senzill, que es titula Little Dark Age, que també doncs, és el mateix títol del disc. I MGMT, com podem veure també en aquesta cançó, agafen també de la Velvet Underground doncs, aquests sons foscos i densos, aquestes atmosferes, i alhora l'experimentació per crear doncs, un imaginari propi. Ells també tenen himnes, que poden ser considerats himnes del pop. Del pop, sí, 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 com la Velvet també. Sí. I el més graciós del cas és que MGMT també van homenatjar a un músic que precisament és un dels grans deixebles i defensors de la Velvet Underground, que és el mestre Brian Eno. A veure, Mireia, aquí trobar la influència de la Velvet és una mica complicat, no? Sí, però tot enllaça, perquè ara en Brian Eno, doncs, amb les creacions que ara fa, són cada vegada més tecnològiques, no?, i amb aplicacions, perquè és ja considerat com un dels músics capdals de la música ambient, però com ell explica, els seus inicis no haurien estat possibles sense aquest disc de la Velvet Underground, perquè ell quan va iniciar-se doncs, va fer més cap al glam rock, cap al pop, i com ell diu, aquest disc que ara avui mateix ens sembla tan innovadors o tan atemporal, fins i tot, quan va aparèixer el 1967, doncs va ser considerat com una raresa. I explica en Brian Eno que es van vendre poquetes còpies del disc, unes 30.000, que poquetes, que ara diríem que són moltes, sí. Però en aquella època, doncs, encara quan es venien discos, van ser poques. Però explica en Brian Eno que tothom qui es va fer amb alguna còpia d'aquest disc va formar un grup de música. Com ara, doncs, d'aquí surten bandes com el Ramones, la Patti Smith, els mateixos Roxy Music, Talking Heads i una llarga llista d'artistes. La influència ha arribat fins ben a prop? Fins ben a prop, perquè fins i tot en recullen influència aquests nois, o millor dit, mujeres. Que mujeres havien versionat tot sovint en directe a la Velvet. Sí, el Ran Ran Ran, una sí, cançó de la Velvet, sí. Solien tancar els seus concerts sí. dels més inicis. Amb, exacte, no? I també hi havia invasions d'escenari, sí, noies sí, ballant. Mujeres celebren també estan d'aniversari. Celebren d'aquí poquet els seus 10 anys de trajectòria i ho fan amb aquest nou disc, Un sentimiento importante, que es va publicar just la setmana passada i que aquesta vegada en format de trio conserven els seus orígens doncs, garatgers i també de guitarres envolvents i ampulosos i de ritmes crus, però aquesta vegada fan un tomb que a mi em sembla molt interessant, que és cap a un garatge més ibèric i amb lletres en castellà. Les guitarres envolvents van influenciar a molts grups de rock alternatiu. Sí, per exemple, aquest grup que sempre ha defensat la Velvet Underground com a influència, que és en Thurston Moore. Que ara mateix se't troba a Barcelona, oi? Ara mateix en un concert. Sí, mira, qui no estigui veient l'Àrtic en directe és perquè potser es troba a la 2 d'Apolo veient en Thurston Moore i el seu grup presentant el seu cinquè disc en solitari, que és aquest Rock and Roll Consciousness, un disc de rock rotund. I en Thurston Moore, ja amb els seus inicis, amb Sonic Youth, que també és una de les bandes capdals dels 90 i del rock alternatiu, que avui encara és molt important, sempre va destacar doncs, que el va impactar molt la Velvet Underground i que d'aquest disc que van fer, que dèiem avui, em va agafar doncs, l'amor per les atmosferes sonores, per la distorsió, per l'experimentació i aquestes sons de guitarra tan característics. I en la vessant més experimental, més artística de la conjunció de la Velvet i l'Andy Warhol, bueno, també reconeguda per l'exploració audiovisual. Exacte. I cinematogràfica. Sí, perquè l'Andy Warhol doncs, va fer de manager i també de productor artístic de la Velvet Underground i sobretot la seva tasca doncs, era captar aquesta essència i aquesta estètica tan guai, tan cool de la Velvet Underground i gravant-los en directe i també doncs, sí. Projectant aquest material en els seus concerts. Curiosament, qui també agafa aquesta voluntat artística i cinematogràfica pel cinema d'autor i crea coses molt boniques és un grup que em penso que coneixes molt bé, Mishima. Però jo ja t'ho vaig dir
jo no et vaig mentir, va ser la primavera. Home, el conec prou bé i, bueno, t'he de dir que la gravació del videoclip, jo crec que és una de les experiències artístiques més bèsties de la meva vida. Ja m'ho penso. Bé, però en primer lloc, felicitats, perquè la teva presència i la interpretació... Surto poquet. Bueno, però és molt potent, no? En aquest videoclip que s'acaba d'estrenar i que és, doncs, molt aspre i cru, però sí, alhora crec que és molt emotiu. Sí, molt tendre. I molt bonic, no? Molt tendre. I que també, doncs, els Mishima, doncs, agafen aquesta... creen aquest combo fantàstic amb el director Artur Tort, sí, no, de la productora Underground Films, que no Velvet Underground Films, que sí, podríem enllaçar, que és la productora de l'Albert, sí, Serra, no, un altre cineasta molt important, sí, d'aquí. I tu sabràs també millor que jo, però Mishima, doncs, crec que sempre també han agafat, no, d'aquesta poètica, aquest gust artístic, i uns sons que són molt característics també de la Velvet Underground, no, per crear les seves cançons. I un gust que crec que també converteixen en altres grups. En altres grups d'aquí, sí. Com ara la iaia. Mira l'esperó i canta, però amb un 6 i un 3 una nova cara apareix. No et pensis que no m'espanta, no et pensis que no m'agrada. Que presenten just el seu darrer disc, que han estat de gira i el presenten, venen a presentar-lo aquí a Barcelona el 30 de novembre, crec, oi? Exacte, final de mes, com bé veies, no? Han estat tot l'estiu i la tardor, sí, així de gira per Catalunya, sí, i ara ja arriben a Barcelona per presentar aquest disc nou, que és Tornar a ser un, que és un disc potser més despullat, sí, que els anteriors, però molt sincer, i que el presenten d'una manera, doncs, molt potent, no? Amb molta energia i amb molta força. I qui també ens visita, final de mes, és un artista que fa uns concerts molt bonics, que és la Julia Holter. Julia Holter, que serà a la Sala Barts el 29 de novembre i, en aquest cas, acompanyada només de piano, oi? Sí, aquesta vegada, doncs, en aquesta ocasió farà un concert més intimista, només ella i el piano, per presentar les cançons del seu últim disc, que va ser gravat en directe. I m'agrada destacar, doncs, la Julia Holter també perquè, enllaçant amb la Velvet Underground, tant ella com en John Cale sempre han dit que una de les seves referències importants és en John Cage, amb la seva, sí, amb les seves impros i l'experimentació. Clar, que no hem parlat de dones, ara que ho penso, eh? Ai, sí. Que estàvem parlant de músiques que fan dones, encara no hem parlat de la Nico. Sí, doncs arreglem-ho ara mateix, perquè aquest disc, Chelsea Girl, de la Nico, també una de les peces claus de Velvet Underground, va ser també celebra 50 anys. També va aparèixer el 1967, just després del trencament, bueno, d'aquella marxés de la Velvet Underground. És un disc que interpreta ella en solitari, també un dels discos, jo crec, que més importants de la música moderna. I que són, doncs, això, aquí només són totes cançons cantades per ella, sí, sí, però hem de recordar que la Nico, doncs, creava el contrapunt també amb, sí, la Velvet Underground, doncs, amb aquest aspecte tan dolç tan i tan fràgil, sí, i amb aquella veu... Una veu molt cavernosa, sí, no?, molt greu, però creava un contrapunt molt interessant, sí, amb la Velvet. I va participar només en 3 cançons del disc de Velvet Underground en Nico, i és una de les artistes de capçalera, juntament amb la Velvet, d'un grup que per al que ara escoltarem no ho semblaria tant, però sí que és important, de les sueques. És xulíssim, aquest vídeo de les sueques. Sí, és fantàstic, sí, i s'acaba d'estrenar avui mateix, o sigui que avui anem, mateix, anem en primícia. Doncs, primícia. I com veiem, no, aquí les sueques proclamen amb el seu últim disc, doncs, aquestes, no, aquestes crides cap a l'acció, cap al moviment, però enllaçant amb la Velvet Underground i la Nico, m'agrada destacar que una cançó que tenen van reversionar Albi o Mirror, sí, sí, de la, sí, Nico, sí, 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 amb la seva versió Mirall.
que és una cançó doncs, que a mi precisament m'agrada molt i que penso que és una balada molt, molt preciosa. Bueno, escolta'm, queda clar que el Llegat del Plata n'ha donat per molt, no? Ha donat molt de sí. I té, corda per estona, a més. Sí, sí, esperem que, com ells auguraven, doncs, que puguin sonar moltes festes del futur i no el Tomorrow's Parties. I bé, i em penso que no hem esmentat una banda que també té com a referents de Velvet Underground, que és l'Una. Però sí. Penso que en parleu després. Exacte, ara en parlarem. Moltes gràcies. Mireia, que vagi molt bé. Després en parlem, no només parlarem amb els l'Una, a la segona part de l'Àrtic. També rebrem el director de cinema, Carlos Marqués Marcet, per parlar de la seva nova pel·lícula. Fins ara mateix. Comencem la segona part de l'Àrtic d'avui amb un cineasta que amb només dues pel·lícules ja s'ha guanyat l'aplaudiment del públic i de la crítica. Avui rebem el Carlos Marqués Marcet, que aquest divendres estrena Tierra Firme. Molt bona nit, Carlos. Bona nit. Gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. S'estrena aquest divendres, però ja s'ha pogut veure en el Festival de Sevilla i ha anat la mar de bé. Heu rebut el Premi ASECAN, ho dic bé, que és el Premi d'Escriptors sí. i Escriptores de Cinema Andalús. Com ha anat amb el públic? Bé, molt bé. Bueno, mai saps a Sevilla, perquè també és un públic que és la inauguració, també hi ha aquest públic, també una resa entre polítics i després, clar, un públic molt exigent també, perquè no, a Sevilla s'ajunta, vull dir, potser les propostes més arriscades del cinema europeu, no? I clar, hi ha molta gent, molts amics directors, i mai saps com funcionarà i va costar una mica que la gent arrenqués, no? Sí? Jo vaig sentir la sala, però hi ha un moment no van començar a arrencar a riure, tot i que no és una comèdia, però sí que ajuda, no? Parlàvem abans que ajuda una mica a entrar-hi i va bé, va anar molt bé, la gent molt emocionada al final i tot. Com dèiem, és el teu segon llargmetratge, tens una carrera ja bastant premiada, prou premiada, que he intentat resumir en un minutet. Mira. El Carlos Marqués Marcet és un cineasta que ha hagut de viatjar molt per fer cinema, però se n'ha sortit molt bé. I és que aquest barceloní que va estudiar a la Pompeu Fabra va viatjar amb els seus primers curtmetratges fins a Berlín, concretament a la Berlinale, i a París, on la revista Cahiers du Cinéma ja ens va dir que aquest noi arribaria lluny. Més endavant va estudiar cinema a Los Angeles i va rodar un documental al Perú. I quan va estrenar el seu primer llarg de ficció, ho va fer recorrent 10.000 quilòmetres, els que s'ha paren una parella quan les coses comencen a anar malament. Ara, aquest jove director, que ja ha guanyat el Gaudí i el Goya, torna a agafar les maletes i marxa fins a Londres amb uns personatges que es mouen entre el vaivé dels vaixells i la Tierra Firme. I avui el rebem a l'Àrtic, on encara no ha fet mai turisme ni ha rodat cap pel·lícula i on, si volem viatjar, només ens cal seure una estona al sofà. Clar, perquè tu has viatjat moltíssim, has estat a Los Angeles, visquent a Perú, a Berlín també. Cal marxar fora si un es vol formar bé com a cineasta i vol tenir, vol tenir més oportunitats per poder fer o per poder estrenar pel·lícules? Realitat, allò no cal. Sempre ajuda. No, és una qüestió també d'interès personal, no? Vull dir, hi ha gent que treballa el seu, no? La seva parcel·la tota la vida, mira els d'Ardent fent, no? Peix de la sí, seva vida sí. a casa seva, sí. Vull dir, no surten d'allà i perquè, vull dir, realment pots trobar el món no? I suposo que són els dos moviments, o bé trobes tot el món a casa teva o trobes casa teva a tot el món, no? Explica'm això de Cahiers du Cinéma. Això va ser l'any 2008. Això no sé ben bé d'on surt. Ni què això, surt. Això és cert, no? Això no sé d'on surt i no sé que va haver un article, però Cahiers du Cinéma aquí, no sé aquí d'on ve tot això. Però vols dir que no? Pel que jo tinc entès, tu ho sabràs millor. Va ser arrel del teu curtmetratge a Ullidos, sí, no? Que em van fer una menció. Sí, sí, sí. Però és que no sé ben bé d'on surt. És que no, ja et dic, no tinc ni Twitter, ni Facebook, ni faig els meus. Intento evitar tot el que sigui escriure a mi mateix, i no sé, va haver un article, em sembla, el que és un cinema d'aquí, en el seu moment, però no sé com, jo què sé, algú ho agafaria en alguna biografia, sí, ho ha posat, i vam parlant d'això, i no ho sé, va, jo què sé, fa molt de temps d'això. Bueno, fem una cosa, anem a veure un trosset de la pel·li, de Tierra Firme, vale, i en parlem, va. I'm not laughing, I want a baby. We live on a boat. We would do it with this. He could give us his little fish. That's brilliant. His little fish. Why didn't I think of it before? Would you do it? Yes. Yes! Oh my God!
Are you both mental? We were drunk last night, right? Júrame que no habías hablado de esto antes. Te lo juro. No es un juego, es un hijo, es para el resto de tu puta vida. Va, una parella de noies, tenim a una de les quals vol tenir un fill i un amic, el David Verdaguer, es presta a fer de donant. Fins a quin punt afecta a la història retratar una parella que és lesbiana i no una parella heterosexual? Bueno, en aquest cas, ni tampoc em plantejava com una gran diferència. No crec que a l'hora de prendre la decisió mateixa i en el sentit profund de la qüestió hi hagi encara grans diferències, però més que res tenia una qüestió de poder anar més en profunditat amb el tema. És a dir, sempre passa, i em passa amb molts amics heteros, no? Que en aquest moment de... No? Que, ui, vinga, busquem, ho fem, no ho fem... Ai, entremig, doncs ja ha passat i ja no hi ha marxa enrere. Hi ha un punt aquest també de deixar-ho anar a la mare, no? A la mare natura, d'alguna manera. I com que no ho has decidit del tot, clar... Què clar, passa si és quan... una parella de les veres, ha d'haver-hi una planificació. Ha d'haver-hi una planificació, hi ha d'un espai... I potser n'has d'estar més convençut. I n'has d'estar més convençut, i des del moment que ho decideixes fins al moment que passa, hi ha un espai de, no? de debat, de... No, de pensament, de que m'interessava una mica... No? Pensava que era més interessant l'hora de retractar i parlar d'aquesta qüestió. No? Ho dius, just, que et va millor per la trama que sigui una parella de lesbianes, però dius, remarques que la pel·lícula no és una pel·lícula sobre l'homosexualitat. De totes maneres, també dius que, hi ha, que no hi ha una mirada viril sobre el lesbianisme. He llegit, en una pel·lícula, dius que no, sí. Que, per exemple, això sí que passa una mica més en la vida d'Adele. Ja, bueno, tampoc és que aquí vull dir que, joder, que és una pel·lícula que m'agrada molt la vida d'ell. I de fet em sembla una pel·lícula molt, molt, vull dir, meravellosa i que arriba a una profunditat que no he vist en molt de temps. Però sí que és cert que a mi em succeeix, vull dir, que per exemple, l'escena de sexe que arriba a tota la pel·lícula des d'un punt molt subjectiu, no? Que tu vius tot el moment, cada petit instant que vas veient, no? Com aquell creuament del carrer que es miren i que es veuen, des d'una subjectivitat tan forta de, no? del personatge de l'Adele, quan arriba a l'escena de sexe, de sobte sí que és molt explícit i gràfic del descobriment del desig. Vull dir que això jo vull dir que ho agraeixo, no és que no em sembla malament l'escena i crec que està bé ensenyar tot el que ensenya. El problema és que ho fa des d'un punt de vista gairebé objectiu, de sobte, no? Com que la càmera se'n va enrere i com que ensenya com un decàleg de mira tot el que es pot fer, no? En comptes de quedar-nos amb ella, transmetre aquelles sensacions, no sé, em va sobtar veient-la, dic, per què fa aquesta desconnexió, no? Com si l'hagués pogut més rodar aquella escena que una mica el que ens havia estat plantejant. I també una altra cosa que em molesta, que és com un altre cop, el moment on hi ha la crisi entre les dues ties, no? Entre les dues, la parella de noies, una de les noies va i s'enrotlla amb un tio. I és com el cliché que veus en 30.000 pel·lícules on la parella són dues dones, no? I... Sí, no sé, suposo que... En Terra Firme no hi ha clichés, jo no sé si en això també t'hi ha ajudat la Jules, que era companya teva a la universitat, i sou els dos els co-guionistes de la... Sí, clar, també també la vaig portar com per fer com de script supervisor, però jo no... Com els scripts, no? Que t'hauria de vigilar el record, que ui, sí, això està aquí, que després no estigui aquí... Sí. Però això no li importa a ningú, en realitat, no? És com una cosa que jo passo els scripts amb tot el meu respecte que la seva feina, però la meva forma de rodar no té res a veure, vull dir, no, això no hi entra, no? Però llavors la vaig portar amb aquesta excusa perquè vingués a ajudar-me amb el guió i estar una mica allà, no? I llavors em feia amb la conya ella sempre, I'm not your script supervisor, I'm your dyke supervisor, no? Que seria una mica com tu bollo supervisor, no? I sí que és cert, no? Que a l'hora de rodar certes coses, no? Com l'escena de sexe, pues, tenir-la al costat i parlar amb ella molta estona, pues sí que m'ajudava, no? T'has plantejat alguna vegada el que li passa al David Verdaguer? Alguna vegada t'ha passat a la teva vida real que et plantegin això? Sí, m'han plantejat. Sí, com que tens moltes amigues, vull dir... també, pues, bueno, sí que s'ha plantejat, no? Suposo que també d'alguna manera aquesta pel·lícula era... Tot i que el personatge del David és molt diferent a com sóc jo, sí que hi havia aquest punt de com seria, no? Com seria portar això a terme, no? Quines implicacions portarien. T'atreviries a fer un cinema que parlés de coses, de vivències que estiguessin molt allunyades de tu, que no tinguessin res a veure amb el teu entorn? Sí. Vull dir, no crec que ho portis al teu terreny, no? Has de comprendre tu algunes coses, però... Bueno, i espero que passi. Vull dir, suposo que aquestes pel·lícules que hem fet fins ara també han sortit una mica de la... Bueno, han anat com molt rodades, no? I molt del moment necessitat vital, però, bueno, espero fer moltes pel·lícules diferents. I per encàrrec també, si cal. Sí, per encàrrec, sí. Bueno, amb això també és com... Estic encara com... O sigui, vaig fer coses per televisió per encàrrec.
i la televisió penso que és un lloc molt... et permet com relaxar-te una mica sí. més, no? Com per provar coses que potser amb les teves pel·lícules sempre és com... no vols arribar a un grau de, no? de perfecció i de... i suposo de posar-hi tot en tu mateix, que amb la televisió tens alguna més com de servei a... el, no? Com aquesta cosa de... primer que els guionistes són els reis al final de la televisió, no? I llavors tu estàs més al servei de la història, més, suposo, no? I tens una altra relació diferent que et permet fer, no? com més lliure, en certes maneres, no? No estar tan dins de la teva pròpia merda, per dir-ho d'alguna manera. Anem a fer una ullada al teu treball anterior, al teu treball cinematogràfic anterior. ¿Qué? Primero el aceite. Tienes que calentar el aceite primero. Pero da igual, ¿no? No, y tienes que cortar la cebolla más pequeña. Vale. No, sal. ¿Qué? Pero que te vas a... Tú siempre metes sal a las cebollas, yo te veo. És una de les pel·lícules més celebrades del cinema de l'estat espanyol recent, a 10.000 quilòmetres. La vas rodar a Los Angeles, que crec que és on hi estaves visquent en aquell moment, no? Pot ser? Sí? Bueno, està rodada a Barcelona, en realitat. Ah, mentiré. Estic mentint. No, està rodant la meitat a... Però sí que hi ha una per rodar d'allà, o no? Hi ha tot el que és el projecte artístic que vam fer amb dos amics, amb el Borja Bagunyà, escriptor, i l'Àlex Pladamunt. Vam estar uns mesos a Los Angeles, bueno, fent totes les fotos que fa l'Aleix i molts dels textos que es plantejaven, però realment el que és el rodatge de les escenes ja... Vam... Aquí a l'Eixample. A Gràcia, de fet. Ja era una antiga escola i vam reformar, però hi havia aquí Cactus, que estava allà. Era un espai no gaire còmode per rodar, però de sobte tenia una finestra horitzontal, no? que era com el que marcava molt Los Angeles, no? Per mi la diferència entre les dues ciutats és que són una ciutat vertical i una ciutat horitzontal, i curiosament les finestres corresponen, no? Barcelona, no? Les finestres de l'Eixample, la majoria de les finestres són cap a dalt, en canvi allà sempre són horitzontals. I trobem el David Verdaguer i la Natàlia Atena, amb qui repeteixes ara, que jo crec que ja podem parlar d'una història d'enamorament entre tots tres. Sí, bueno, jo crec que pensava, no? Em costaria molt filmar a persones que no m'agraden, no? I penso per mi l'acte de filmar sempre hi ha un punt d'enamorar-te amb la persona que estàs filmant, si no per què ho fas, no? I sí que per mi, bueno, l'amistat, l'amor, no? La família no deixa de ser amor, no? Al final, les seves diferents manifestacions. A més del David i la Natàlia, en aquesta última pel·lícula, en aquesta segona pel·lícula, Tierra Firme, hi ha dos membres que s'han sumat a la família del Carlos. Mirem aquesta escena. I'm here to give my little fish. You're here to give your... what? My sister. Oh, yeah, well, of course, yes. Yeah. Well, we will raise the baby. Uh-huh. Yes, we made a contract. A contract? Yes, everything's legal. Everything's clear, you know. Well, so what's clear? La pel·lícula és molt interessant el paper que fa la Geraldine Chaplin, perquè jo crec que a part d'omplir de moltíssima llum totes les escenes, ella no té cap problema en que la seva filla tingui una parella que sigui dona, però sí que té un problema en com construir el futur d'algú i com gestionar la maternitat. Sí, suposo que és com tot, no? L'experiència et dona unes altres perspectives que ells no tenen, però a la vegada, no, t'inculca certs paràmetres en els que tu jutges el que els altres viuen, no? I llavors, suposo que m'interessava en aquest punt de vista el personatge de la Geraldine, com afegeix un punt de vista extern, no? El que ells estan visquent, perquè molts cops quan estàs en una situació la teva percepció canvia quan ets vist des d'una altra posició. Però tampoc m'interessa, no m'interessa dir, bueno, ells tenen raó, la Geraldine té raó, sinó que són perspectives diferents i que des de l'amor, des d'intentar entendre's, a vegades no t'entens, no? Tenim a la Geraldine i tenim a la Ona Chaplin, mare i filla. Com ha sigut treballar amb elles? Bueno, amb la Ona, clar, era... vam treballar molt amb la Ona i amb la Vita i la Natàlia. Era com... per ella era estrany al principi, de fet, d'adaptar-se una mica... Clar, com... ells dos que ja es coneixien tant. Elles sí, elles són molt amigues. No, però dic el... la Natàlia i la Ona són millors amigues. I una mica també fer la pel·li amb ella, amb la Ona, va ser com... bueno, lògica, doncs la Una, llavors la mare de la Una, no? Una mica anava tot molt rodat. És com la festa, fer la festa de col·legues, doncs com, ah, mira, la meva amiga, hi entra un, hi entra l'altre.
Però sí que, clar, per la una era com... Sempre em passa a vegades, quan comences a treballar amb els actors, que trobes unes altres reticències, no? Sobretot, clar, la una venia... És una actriu ultrapreparada, vull dir que és brutal la tècnica que té. Jo no he vist, no?, com una actriu amb tanta tècnica mai. I un control que té sobre, els, no?, sobre el seu art, que és molt bèstia. Però, clar, venia aquí amb aquesta mentalitat, de sobte era, on estan les meves marques? On... Clar, potser el David i la Atena treballen amb... Són actors que treballen més amb la intuïció? Bueno, Natàlia no sabem ningú des d'on treballa. Natàlia treballa des d'un espai que és, no sé, d'un altre univers. Sí, al David li agrada molt dir potser que és molt de treball físic, no, però suposo que també ja havíem treballat junts també amb el David, no? Ja sabia el que volia, ja sabia, no sabia que si li demano fer 18 tomes no és que la toma estigui malament, no? No és que jo, sinó que estem provant i jugant, no? I una mica i donant la volta molts cops per arribar a un lloc que no ens esperàvem, no? I la una, clar, al principi era com, què faig? Yeah, i jo era com, home, si t'haig de dir què faig, no? Era com, no, és la teva feina. Una mica per retar-los, també, no? No és que jo ja, no? Suposo que saps el que vols, però no és el mateix que tu li diguis com fer-ho, que ells hi arribin, saps? I ja et sorprendran, no? Si... I tot això en un espai molt reduït, que és un, que és un vaixell, que déu-n'hi-do, jo m'imagino que el rodatge va ser duret. Sí, sí, bueno, és que era com, és com, clar, ficaves la càmera, ja la Geraldine tenim que, no?, passar una cama per sobre de la càmera per poder arribar a seure's, un equip, clar, i només era un equip molt gran, però no acabi allà, llavors el que fa és retrasar-ho tot molt, no?, i molta espera, ja esperant per poder començar a rodar, no?, però bueno, tu no has volgut, no?, jo m'ho he buscat perquè jo vaig decidir que no volia rodar un plató. En tot cas, l'esforç ha valgut la pena i ho podeu veure als cinemes de la ciutat a partir d'aquest divendres. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Nosaltres ara deixem el cinema, passem a parlar de música, concretament d'un dels exemples del que es coneix com a banda de culte, els nord-americans Luna, liderats per Dave Wareham, que aprofitant la visita dels novaiorquesos a Barcelona, vam xerrar una estoneta amb ells sobre el seu nou disc, sobre la seva música i també sobre l'amor que senten per la nostra ciutat. Dean Wareham, Sean Eden, Brita Phillips i Lee Wall són els components de Luna, un grup format a Nova York a principis dels 90 que no han estat mai una banda de masses, però sí músics respectats i influents de l'escena independent nord-americana. Ara acaben d'editar nou material, A Sentimental Education, un disc de versions en què té cabuda des de Bob Dylan o David Bowie fins a The Cure o Mercury Rev, i sense perdre l'essència del so Luna. It's fun to do covers because you're not standing there wondering, like, oh, I don't know about these words and I don't know about the melody. It was fun. It was fun. How can I tell her? What can I say? Luna always does good covers, so I thought it'd be a cool idea to do a whole album. We don't really have a plan, but if we all get in a room and play anything, it just sounds like Luna. Maybe when we try to play like somebody else, then it doesn't work. Hidden feelings steal from yourself. Luna són uns dignes hereus de grups com Television o com la Velvet Underground, sobretot de Lou Reed, amic i referent musical d'un jove Dean Wareham. Però l'educació musical del grup és més àmplia. We have things that we remember from our childhood, or like our first rock concert, or the first bands that like totally blew our minds, or like somehow changed something. I mean, we have certain songs we listen to over and over again, and this ways of communicating with people only through songs. Yeah, I still listen to some stuff that people would think would be really cheesy because I listened to them when I was like 10 years old and I was just so into it and transfixed by it then that I still listen to it, like Supertramp. You still listen to Supertramp? Well, every once in a while. I was so down and then as foolish as it seemed. You know, with early Fleetwood Mac, you listen to that. It's not a world away from what Luna sounds like, you know? They're like a guitar band. They're bluesier at times. And that's uncanny, actually, how much that song sounds like it could be a Luna song. Bona nit, Barcelona. Eastern Harlem. We catch the dying sun.
nighttime follow. There's a little less pressure this time around. Like, we're kind of, you know, we're self-releasing the records. We're doing this stuff on our own. There's not as much, I don't know, it's a little bit lighter. We're kind of having a little bit more fun. Yeah, different. We don't have... That could change at any moment, though. Different expectations and, I don't know. And no one telling us what to do much, so... No boss. Yeah. Except this interview. Like playing in New York or San Francisco, which are the best places to, for yeah, us to yeah. play. It's so true. It's like a lot of enthusiasm. Like yes, very, it is. It a is. Very heartwarming kind of homecoming every time we come back and play. Uh-huh. It's very exciting. Take me to the Una bona mostra que sempre s'ho han passat bé a Barcelona la tenim quan l'any 99 van fer aquest videoclip per la nit de músiques de BTV. Així doncs, segur que la nostra ciutat tornarà a formar part del proper cicle lunar. Doncs amb la música dels Luna arribem a la recta final del programa d'avui. Abans d'acomiadar-nos, però, us volem fer arribar tres propostes culturals que tindran lloc a la ciutat en els propers dies. La banda sonora de la pel·lícula París, Texas va servir d'inspiració per al nom d'aquesta banda escocesa formada el 1986. El disc debut de Texas va arribar 3 anys després amb un èxit immediat de públic i de crítica. Aquest va ser l'inici d'una carrera notòria que va tenir el seu moment d'apogeu en la dècada dels 90 i que es va aturar el 2005. Després d'alguns problemes de salut i de llançar projectes en paral·lel, el grup va tornar el 2013 i ara presenta un nou disc titulat Jump on Board. Les cançons noves es barrejaran amb les antigues al concert que la banda té programat per aquest dissabte a la sala Resmetats. El Festival Zoom de Televisió i Serializados organitzen el quart showcase de pilots de ficció a Barcelona. Es tracta d'una jornada per donar visibilitat a les websèries i als projectes més innovadors dels joves creadors audiovisuals. La Fàbrica Moritz acollirà a les 8 la gala final amb la projecció dels 6 pilots seleccionats pel jurat. Durant la gala també es lliuraran els premis del programa de BTV Tube d'Assaig, valorats en un total de 50.000 euros. Les activitats són gratuïtes, però cal inscripció prèvia a través del web. La cantant i pianista Carolina de Juan, coneguda com a Nina a l'escena madrilenya, va començar a compondre les seves cançons el 2010. No va ser, però, fins al 2016 que va publicar el seu disc debut amb la seva banda Morgan. Un treball enregistrat a l'estudi de José Nortes, productor també de Quique González, amb qui giren alguns dels membres del grup. Aquestes gires han servit a Morgan per agafar taules a l'escenari que demostren després en els seus propis concerts. Una veu captivadora que sona clàssic americà i que podreu escoltar en directe aquest dissabte al Centre Artesà Tradicionaris. Marxem amb una darrera recomanació per les vostres agendes, la del duet d'electrònica Mount Kimbie, que actuaran demà a la sala Resmetràs presentant Love What Survive, que és el seu tercer àlbum, aquest que tenim aquí, amb la cançó We Go Home Together. Us diem bona nit i fins demà.